Citelum, gestió i manteniment de l'enllumenat públic, us ofereix els esports. L'extenista santcugatenc Andreu Gimeno ha estat guardonat amb el Premi International Tennis Hall of Fame, una distinció que s'otorga als millors tennistes a nivell internacional. Gimeno ha passat per l'espai de l'entrevista esportiva per valorar el premi i també el nomenament de Barcelona com a seu de la final de la Copa Davis. L'extenista santcugatenc Andreu Gimeno ha estat guardonat amb l'International Tennis Hall of Fame, un premi que agrupa els millors tennistes a nivell internacional i que es dona a les grans llegendes d'aquest esport. Gimeno, un dels grans del nostre país, ha rebut aquest guardó amb una altra històrica com Mònica Seles i amb dos personatges que han contribuït al món tenístic com són Donald Dell o Robert Johnson. Només quatre tennistes espanyols han rebut aquest premi durant els més de 140 anys que es fa entrega, tal com ens explica Gimeno. El tennis té 150 anys d'història o més i només 140 jugadors i 140 jugadores. Som Hall of Fame. I espanyols, hi ha tres espanyols, és el Manolo Alonso l'any 20, el Manolo Santana en els anys 60 i ara m'ha tocat a mi en el 2009. La cerimònia d'entrega del Hall of Fame es va celebrar com cada any a la localitat americana de Newport, a Rhode Island. El extenista santcugatenc ens explica com va viure el moment de l'entrega i dels parlaments. Molta emoció i sobretot que arriba un moment que veus tanta gent, a més tens que parlar, em van fer parlar. Llavors, clar, no és igual parlar amb el teu idioma que parlar en anglès. Afortunadament sé parlar anglès i que em va sortir bastant bé el discurs. Però una de les coses que em va dir el que el va presentar abans, que era el Tony Traven, em va dir: no estiguis més de 5 minuts perquè si no la gent s'avorreix. I hi vaig estar 5 minuts just. Així mateix, l'extenista va voler repassar els micròfons de televisió de Sant Cugat al nomenament de Barcelona com a seu de la final de la Copa Davis, una notícia que Gimeno ha recollit amb molta il·lusió. El Palau Sant Jordi serà un escenari fabulós. A més, com que ja han jugat una Copa Davis, aquesta segona Copa Davis serà una Copa Davis encara molt més especial, perquè la gent ja coneix, ja sap el que és una final de Copa Davis. Aquest any la gent s'hi volcarà més. L'equip d'esports de Televisió Sant Cugat va voler preguntar-li a l'extenista quin equip posaria si es trobés en el lloc del capità de l'equip espanyol de Copa Davis, Albert Costa. Si el Rafael Nadal està bé, posar el Rafael Nadal perquè és un peso pesado, i llavors entre el Verdasco, el David Ferrer i el Ferrero, doncs el que estigui jugant en aquell moment, el que estigui jugant millor. En properes setmanes sabrem quin equip ha configurat Albert Costa per a la final contra la República Txeca. El que sí que està clar és que els residents de Sant Cugat jugaran un paper vital en aquesta decisió. Esperem, doncs, que l'opinió d'un Hall of Fame com Gimeno faciliti aquesta decisió. I després de veure l'emoció de rebre un premi com l'International Tennis Hall of Fame de la mà d'Andreu Gimeno, nosaltres tanquem la informació esportiva d'avui. Que vagi bé.